Ha arribat un moment que han valorat lo vostre, tot lo vostre. Tot lo nostre! L'Emilio és l'ànima del carrer Progrés i exultant brindava amb els veïns i les veïnes amb la copa que els acredita com a guanyadors del primer premi d'honor del tradicional concurs de guarniments de carrers de la Festa Major de Gràcia. Salut! Força al Padrón! L'alegria i satisfacció no era per menys i el cava se servia a tort i a dret. Feia 29 anys de l'última vegada que el carrer Progrés s'enduia el màxim guardó a l'originalitat i l'enginy en els guarniments. El jovent és clar i té un paper molt destacat. L'any passat vam fer ja Star Wars, que era cinematogràfic, i vaig pensar quina pel·lícula podríem fer aquest any. I vaig veure que Jurassic Park aquest any era el 20è aniversari de l'estrena de la primera pel·lícula, i vaig dir, bueno, anem a pensar què podem fer al carrer, com el podem convertir per fer la representació de la pel·lícula. I vaig estar pensant i va sortir això, que esteu veient aquí. 32è premi. La plaça de la Vila de Gràcia s'ha emplenat com és costum per seguir durant més d'una hora aquest acte tradicional de la Festa Major. Verdi! El segon premi ha recaigut a Verdi del Mig i Mozart ha estat el tercer més ben valorat del jurat. També s'han reconegut els balcons i balconades més ben guarnits del barri, així com les portades dels carrers i places, en total, recordem-ho, 17 aquesta vegada.